Fins al 12 d'octubre, la sala Batsent Just de Ripoll acull l'obra de la pintora Montse Barros i el que va ser el seu marit. Els quadres formen part de la primera etapa creativa de l'artista als anys 80, quan va marxar de la Vila Comtal per anar a viure a Barcelona, on va conèixer la seva parella sentimental i amb qui va compartir anys de vivències que han quedat reflectits en les pintures. Temes i quadres que pintàvem en aquell moment en el lloc. Anàvem in situ, a l'aire lliure, i hi ha temes de Barcelona i de viatges que vam fer per Europa. I veure una mica també és com una memòria d'aquell moment, no? D'aquell temps. Els quadres hi representen carrers, ciutats i racons emblemàtics de les poblacions visitades pels artistes. En definitiva, es tracta d'un recull de les primeres pintures de l'artista en companyia del seu marit. Estic contenta perquè quan entres al taller, que va ser en aquells moments de confinaments, que teníem temps per poder mirar, remenar i reflexionar una mica del que havíem fet, del que havia fet en aquell moment. I llavors ja vaig veure que per què no fer una exposició d'aquests moments dels anys 80. La voluntat de la mostra no és altra que acostar la seva visió del món al públic a través dels quadres. Reconeixes el que estàs veient, que avui dia és molt difícil en les noves tendències reconèixer res, no? Tot són interpretacions, subjectivitats i coses. I en canvi aquí t'identifiques amb el paisatge, amb les persones, amb tot allò que veus, i que si te fixes bé no és una fotografia. Si és només, diríem, uns trets, uns detalls que et donen la sensació de que estàs allà davant veient-ho. Ricard Martí va participar en la presentació que va tenir lloc el passat divendres quan es va inaugurar l'exposició. L'escriptor va conèixer la parella artística anys enrere i parla dels seus quadres com un petit tast de la realitat plasmada sobre paper.